El paisatge es difumina en una llunyania clarosa rere les muntanyes blaves del fons. Per arribar-hi, diuen, cal ascendir 490 graons esculpits en temps pretèrits, ferida oberta que perdura en el granit com un clam expiatori. Acarat a aquesta llunyania, esguardes el camí dreturer que sembla menar al cim. Saps que és l'itinerari veritable, però no l'únic, i notes el batec del cor davant el parany dels sentits, davant un jo que s'extingeix a cada canvi, perquè frisa per desvelar el fons dels enigmes, per abandonar les ruïnes de tantes certeses. Ser i pensar, diuen, són un i són tot, i són res. Aquest món imaginat sense hipòtesis divines.